Pujaren al cel i després baixaren als infern. Veneren milions de discs, feren centenars de concerts. Durant un temps sigueren la banda infantil de heavy metal més important del planeta. Però la fama té un preu i de vegades pot ser molt alt. Prepareu-se per veure la història d'una de les bandes que va canviar el món de la música rock. Amb tots vosaltres, els Hell Babies. Els xiquets i les xiquetes entraren a l'escola en 3 anyets. Al principi ploraven molt, després es feren amics i al final, formaren un grup de rock. Lo normal, Bacha. Sí, bueno, pues nada, la verdad es que todo iba bien. Ellos estaban en clase, se lo pasaban bien, jugaban y ahí es cuando montaron el grupo y todo eso. Pues jo vaig començar a tocar la guitarra quan era menut en classe, perquè varen coincidir diversos amics, uno tocava el baix, otro tocava la bateria, jo tocava la guitarra i teníem un cantant. Total, quan van tindre xiquets, vaig començar a ensenyar a Pepe quan era molt menut, però només va passar un any, vas començar a fer escales, vas començar a improvisar un muntó i me vas donar compte que era un virtuós de la guitarra. I només van passar 2 anys, però la veritat és que el nene me va sorprendre un muntó i vas començar a voldre a tocar en una banda, en xiquets, i la veritat és que era una passada de xico. Pues al principi estiguem un temps en ma casa, en el garatge, assajant, i poquet a poquet van agarrar el pràctic fent prou bé i començar mencionant cançons de Metallica, d'Iron Maiden, d'ACDC, y poco a poco van a tener su propio repertorio. Se juntaban todas las semanas para ensayar, lo pasaban muy bien, todavía no hacían giras, pero a mí me parecía fenomenal porque se lo pasaban muy bien juntos ensayando. A Pablo, quan era xocotet, li comprarem una bateria. Li encantava tocar i es passava tot el dia tocant. Com li agradava tant, es començava a tocar en grups, passar d'un grup a un altre, i al final acabar en aquest grup, i este sí que sabien que era el definitiu. A Julia sempre l'agrada cantar, i quan muntaren el grup estava clar, el paper de cantant era per a d'ella. David no té una gran veu, és més una qüestió d'actitud, penso jo. A l'hora de cantar diríem que pot ser una mescla entre Mick Jagger i Bon Scott. No és una veu molt gorda, però és una veu molt impactant, amb molta presència en l'escenari, això sí que és de veres. El problema que hem tingut en ell sempre ha sigut que ha sigut molt rebelde des de ben xocotet. Molta gent ha tingut problemes en la policia, ha estat detès, ha estat en la presó, ha tingut problemes de tràfic de xutxes, en fi, ha sigut sempre molt conflictiu. A banda d'ells, la resta del grup eren Aitor i Júlia a les guitarres, Alessandro al baix i Zoe als teclats. Per a les xires sempre portaven un grup de coristes, encara que oficialment no formaven part del grup. A mitad curs, Paco ens va proposar fer una pel·lícula y ens va parecer bé. El que no sabían es que ens anava a pasar. Pues bueno, es que Paco es así. Le gusta hacer cositas, peliculitas con los niños, entregarnos cosas, sorprendernos. Pues nada, ¿sabes? Aquí en el colegio pues hacemos lo típico de fichas divertidas, fichas aburridas, sumar, restar, aprender a leer, y para hacer un poco más divertida la clase decidimos hacer un vídeo. Lo único que no pensaba yo que se iba a ir esto de las manos como se ha ido. Pero bueno, las cosas son así. Pues la verdad es que el vídeo quedó muy chulo, nos hizo mucha gracia y lo compartimos pues con los amigos, los familiares. La història anava d'un xic que volia impressionar a una xica i, clar, ella és igual de dura que ell o més i al final canten junts en el grup. Pues yo como siempre digo que esto no se debe de hacer aquí en clase, del rock and roll, ni vídeos ni nada de eso, lo que hay que venir a estudiar, a escribir, a leer y a aprender. Si no, para eso me quedo yo a mi hija en mi casa y le hago yo vídeos y la subo en YouTube o lo que sea. Yo estoy en contra. Ay, pues te toca el profesor que te toca. Al profesor no lo puedes elegir. Es lo que hay. Es lo que hay. Luego dicen que si los niños van mal en el colegio, que si están haciendo todo el día peliculitas. El vídeo aplegà les mares i pares dels alumnes, que el compartiren amb familiars i amics. Inesperadament va aplegar a les mans d'un famós productor musical. Pues yo la verdad es que aquí, desde primera hora, me di cuenta de que había una mina de oro. Entraren als estudis Electric Ladyland en Nova York per a gravar el seu primer disc amb Eddie Kramer,
famós productor que havia treballat amb U2, Pink Floyd o Kiss, entre molts altres. La grabación del disco fue muy bien. Estuvieron un mes en el estudio componiendo y grabando. Fueron muy profesionales. Se llevaban fenomenal. Y había muy buen rollo entre ellos. Eran como hermanos. El disc es va dir igual que la banda i la portada era completament negra. Els fans sempre l'han anomenat el disc negre del grup. El disc va ser una passada, una bocanada d'aire fresc a l'estil heavy. Era clàssic però a la vegada modern. La gent flipava. Per l'amor de Déu! El disc tenia diversos hits que rebentaren les llistes, aplegant el número 1 en poques setmanes. No más fichas aburridas, son un rollo patatero, no me gustan, me fascinan. Els Hell Babies es convertiren en un fenomen de la MTV. El disc va ser un gran èxit des del primer moment. La gent va fer enormes cues per a comprar el disc el dia que va ser llançat. I com no, aplegaren els diners. Tots ells es convertiren en poc temps en multimilionaris i començaren a fer realitat els seus somnis. Després arribaren els concerts. Tot el món volia veure'ls. Anaren a 25 països i tenien mogolló de fans. Les fans als concerts es desmallaven, ploraven, gritaven. Era brutal. ¡Son los mejores! Había veces, de tantos fans que había, que se subían la banda a los coches y las fans iban corriendo detrás de ellos para conseguir un autógrafo. Aquello era una locura. Yo era el jefe de seguridad y allá donde íbamos, una locura. Las chicas, todas las fans se echaban encima. Había veces que incluso temíamos por la integridad de la banda. Era brutal. La gira va durar quasi 2 anys i els va portar per tot el món. Milers de fans en desenes de països vibraren al ritme de les seues cançons. La fama els va portar a fer col·laboracions amb altres estrelles del rock. Aitor, per exemple, va aparèixer en alguns concerts de la gira d'ACDC com a estrella convidada. A poc es guanyaren el respecte dels col·legues de professió de la indústria musical. La mejor banda de rock actual, los Hell Babies, por supuesto. Son potentes y divertidos, me encantan. Hell Babies son increíbles. En directo son una pisonadora. Se comen con patadas al resto de banda. Ver a Pablo porrar los parches o a Pepe haciendo hablar a la guitarra es algo que me impresiona. Tenien un espectacle molt potent. Explosions, llums, focs artificials... Era una passada. Però la fama i l'èxit no sentaren a tots per igual. David, cantant i líder, va començar a traure el seu ego i això va portar baralles amb la resta. En un concert a Los Angeles va haver greus incidents. David es va negar a eixir a l'escenari. El públic es va posar nerviós. Un grup d'àngels de l'infern tractà d'invadir l'escenari i tot va acabar en una monumental baralla i disturbis amb centenars de ferits. El concert es va cancel·lar i el públic acabà destrossant l'estadi. David també va tindre problemes en diverses relacions sentimentals. Sí, es cierto. David y yo estuvimos una época saliendo juntos. La verdad es que es un cerdo. La banda generava molts diners, però descobriren que el seu mànager, que era qui els portava les finances, havia estat estafant-los i quedant-se la majoria dels diners. Els conflictes personals dins de la banda augmentaren i a poc les relacions van anar empitjorant. David va anunciar que deixava la banda i que trauria un disc en solitari, mentre que Alessandro i Zoe decidiren anar una temporada a la Índia per a fer meditació. Poc més tard anunciaren també el seu adeu.
També Júlia va deixar el grup i la seva substituta, Irene, va portar al grup un aire diferent. Els fans, sorpresos, no encaixaren bé el canvi. A aquests problemes cal afegir l'addicció de Pepe al sucre, que va tindre que ser internat diverses vegades en una clínica de desintoxicació. Malauradament, va tindre que deixar el grup. La hiperglucemia le volvía loco y tenía unos cambios de humor brutales. Y destrozaba la habitación, tiraba las cosas por el balcón, las camas destrozadas, los cuadros por el suelo, una pasada. Nous membres entraren a formar part dels Hell Babies. Víctor, Nico, Darío i Martín entraren a la banda. De nou, en poc temps, entraren en la dinàmica de baralles y lluita d'egos en la que estaba inmersa la formación. Con el cambio de la formación pues ya no sonaban tan contundentes, ya no había tan buen rollo como antes. Era el principi de la fi. En el cim de l'èxit, un dia, una periodista va fer una entrevista a Hitor i este li va dir que els Hell Babies eren més famosos que els Teletubbies. Somos más famosos que los Teletubbies. Aquestes declaracions no van sentar bé entre el seu públic i molts decidiren crevar els seus discs i deixar de seguir-los. Va ser una catàstrofe. So many people have built buildings in the name of Christ, and what have people done for the Beatles? What have they done for us? Els Hell Babies deixaren d'estar de moda i començaren a tocar en pobles i pedanies de Cuenca i Teruel per a un públic cada vegada menys nombrós. Estaven acabats. La gent s'havia cansat d'ells. En definitiva, havia arribat la seva hora. I finalment, la separació. Va ser molt trist. Era el seu somni i al final se va acabar. Bueno, todo tiene un principio y un final. Es la vida. Pues lo que yo decía, que el colegio es para otra cosa, no es para esto. Els membres dels Hell Babies tingueren distints finals. Alguns es reciclaren i acabaren fent televisió, treballant a l'horta, escombrant els carrers, tocant en el metro i fins i tot mendigant. I fins ací la història de la banda de rock infantil més gran del món, durant uns mesos. Va ser bonic mentre durà, però res és etern, excepte el rock and roll, clar.